Marlo Schipper de l'escola de Benifallet. Avui vaig a ensenyar com s'ha de veure quin número decimal és més gran. Pues aquí tenim 3,80. Tenim 3,85 i tenim 3,8. Quin és el més gran, Pues què faig primer? Primer miro a la part entera. Aquí vaig a veure els números que hi ha. Hi ha un 3, un 3 i un 3. Per això són iguals. Pues, si són iguals, miro a la part decimal. El primer que faig ara és completar amb zeros. Aquí hi ha 2, aquí hi ha 2, aquí 1. Per això tinc de ficar aquí un 0. Ara el que faig és mirar el primer número. El primer número són 8, 8 i 8. Tots aquests números són iguals. Per això miro el segon. 0, 5, 0. Quin és el més gran? 0, 0 o 5? Pues 5. Pues este y este no ho són. I este és el bo. Ara anem a fer el segon. Més difícil. I ara anem a fer el següent. 5,85. 5,8 i 5,850. Ara què anem a fer? Pues primer mirem a la part entera. Mirem si els números són iguals. 5, 5 i 5. Pues les 3 són iguals. Si les 3 són iguals, o 4 o 5, anem a la part decimal. I el primer que fem és completar amb zeros. Aquí hi ha 3 números, aquí 1 i aquí 2. Pues, hem de tindre tots 3 números. Ara primer anem a ficar un 0 aquí. Ara té 1, 2, 3, 1, 2, 3. Fiquem 2 zeros aquí i 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ara primer mirem el primer número. 8, 8 i 8. Són els 3 iguals. Pues per això mirem el següent. 5, 0 i 5. I per això mirem quin és més gran. Pues 5 i 5. Pues este ja no pot ser. Ara anem a veure el següent. 0 i 0. Són iguals. Però este no tenia 0. Pues quin està més ben escrit? Està més ben escrit este. Per això este està bé. Però com? Pues perquè si fiques 5,85 és igual que 5,850 o que 8.500 o que això. Pots ficar tantes zeros que vulguis, però això és el mateix. Adeu!